Al rebre un encàrrec sempre hi ha condicionaments tècnics, perquè si no estaríem fent disseny, sempre hi ha condicionaments perquè si no estaríem fent disseny, estaríem fent pintura o art o el que fos, no? Sempre partim de condicionaments, és lo interessant. I llavors, condicionaments conceptuals, que són els que estableixes amb el realitzador, amb el director del programa, condicionaments tècnics i condicionaments de temps. Les peces Molinet tenen dues possibilitats d'encàrrec. Pot ser que l'assumim directament des del nostre departament o bé s'externalitza. Habitualment s'externalitzen els que tenen una vessant tècnica molt específica quan han d'intervenir 3D, per la dificultat que té tenir un bon acabat i inclús per la dificultat que tenim nosaltres de tenir gent treballant amb 3D especialista. Perquè un dissenyador gràfic, sí, potser pot fer alguna peça en 3D, però a la que intervenen condicions de llum, tipus de render, etc., per tenir un bon acabat, potser és tibar d'un dissenyador expert en 3D. Si necessito treballar amb equip, és a dir, si necessito treballar amb un operador 3D o necessito treballar amb un càmera, normalment s'intenta fer un brainstorming, la coctelera aquesta que parlàvem abans, amb grup. Per què? Doncs perquè és més fàcil la implicació del grup des del principi que a posteriori. Què vull dir amb això? Que si jo penso una cosa, me l'imagino, la tinc dintre del meu cap, l'he d'explicar, aquell immediatament s'estarà imaginant les seves coses i l'altre les altres coses. Però si des del principi estem tots tres parlant d'una mateixa cosa, ens podem tenir tres vies de pensament, però serà més difícil. I la implicació del grup serà més forta que si venen a posteriori, si participen a posteriori. Quan treballem creativitats d'aquesta mena, el primer que fem, evidentment, és fer una pluja d'idees de possibles històries a desenvolupar i a partir d'aquí creem els storyboards i a partir d'aquí, evidentment, sobre aquests stories aprovats és quan acabem construint tota la composició final de la imatge. A vegades treballem amb la premissa que ja tenim un àudio en el qual volem desenvolupar. Per exemple, ara hem engegat una sèrie de molinets en què el lema és el cinema. Aleshores, entenent la importància que té el so, que per mi és molt alta, doncs el que fem és dir, agafem pel·lícules de referència que estiguin en l'imaginari col·lectiu i aleshores a partir d'aquí construïm una historieta. Per posar-vos un exemple, doncs n'hem construït amb l'Indiana Jones o n'hem construït amb Tiburon, vull dir, són músiques que tothom assimila perfectament, per tant aquí parteixes ja d'un referent molt clar i aleshores a partir d'aquí el que fas és que el 3 entri dins aquest món. Però esclar, tot això és una sèrie de molinets de continuïtat. N'hem fet una altra sèrie que és de videojocs, que en aquest cas el referent era molt més clar perquè era buscar més l'imaginari col·lectiu. Tenim el Pac-Man, tenim els marcianets, vull dir que és tota una sèrie de codi que això també jo crec que és aquest guiny que ens porta que la gent ho identifiqui d'una manera molt bàsica. Pots muntar sense música, clar que ho pots fer, no? Perquè tots sabem que de vegades no pot ser com tu voldries. Per tant, has de ser capaç de poder-ho fer. Però el món sense so va a un altre ritme i et perds. O sigui, tu pots animar un personatge i en el moment en què tinguis la música adonar-te'n que aquell personatge que tu pensaves que anava superràpid està parat. Està parat, no? Llavors és important tenir una música de referència, encara que no sigui ben bé aquella. Si no és perquè la música arriba tard o el que sigui, doncs llavors és important pactar amb el músic que ell s'adaptarà totalment al ritme que tu li estiguis marcant a nivell d'imatge. I que si alguna cosa no queda molt bé, llavors es faran petites variacions, però que serà ell el que s'haurà d'adaptar, no al revés.